Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Radio Adrian a la Catalunya Lliure. Manllevo veus entre desig i enyor. Manllevo veus entre desig i enyor. Sotmeto versos al ritme de la vida i aprenc els mots dels mots que comparteixo. Camino lleu, no desvetllem l'amor, i em perdo just en hores que faig néixer. A mi du el temps entre pedres i mars, cada migdia. La llum encara és meva. Meu és el cant que enceto en cada full i que va omplint el blanc d'aquest no res que tots tenim per tota companyia. Tot m'acompanya, jo trio el camí. Bona tarda, sóc en David Reventós, aquest és el capítol 82 de Radio Adrian. Aquest capítol va dedicat a la Maria Lluïsa Pazos i Noguera, que ens ha deixat el dia de Nadal de l'any passat. La Maria Lluïsa Pazos i Noguera era filòloga, excel·lit per la seva vessant poètica. De 8 llibres publicats se'n destaca la trilogia Avui no tinc pressa, Quin silenci encara i Jo trio el camí. Participà en diferents documentals culturals amb altres activistes, creà el Premi Nacional d'Assaig Francesc Ferrer Gironès. Lluitadora incansable per la independència de Catalunya i la llengua catalana, publicà el llibre L'amenaça del català light, llibre que va encendre les ires dels qui volien matar el català convertint-lo en un trist dialecte. Lluitadora infatigable, després de la cadena humana, ja se n'ha adonat de la traïció dels nostres líders i finalment s'ha apuntat a la resistència catalana i a directe 68. Ella també volia veure la independència. Comença a fer molt dolor dedicar programes a gent especial, única, que s'han anat sense veure la independència. Hem de fer tot el possible per accelerar aquest procés. Aquest programa, bé, reprèn el fil després de 2 setmanes dedicades no ben bé a descansar, però sí a fer coses diferents. Aquesta setmana reprenem els col·loquis dels dimecres. A curt termini tenim la conferència a Terrassa el dia 24 de gener i el 7 de febrer tenim ja a Girona. Anem pràcticament segur, estarem a Begur el dia 14 de febrer. I n'hem avançat sobre Tarragona, Vilanova i moltes altres ciutats de Catalunya. Toca una mica fer resum de l'any 2018, te farem breu. Val? Però res, recordar-vos que podeu col·laborar escampant tot aquest material. Cada dia ens arriba algú nou, rebem missatges privats que ens donen molta força d'algú nou que es fa oient d'aquest programa. Ens podeu ajudar fent una aportació econòmica, ens podeu ajudar i seria molt important fer-vos militants de Directe 68 perquè estem tots els braços. Fa menys de 3 setmanes hem fet públic el teaser de 3 minuts sobre el documental La Mentida. En les seves diferents versions l'han vist més de 50.000 persones. Molt aviat podreu participar en el micromecenatge per participar al documental que canviarà la història de Catalunya. Aquesta setmana parlarem del resum de l'any de la resistència i d'un munt de no notícies, va les performances a Lledoners, un individu que impacta TV3 amb un cotxe dient coses una mica peculiars, Laura Rosel deixa el fax, Gerard CC deixa Esquerra, el permís penitenciari a Rull per veure el seu fill. En coses que ja si són notícia parlarem del model de Directe 68 que explica tot el procés. Comentarem un encontre que vaig tenir en Baños i les seves confessions en privat, que no s'atreviria a fer públic. El retorn dels trolls. Nacional, Vilaweb i Punt Avui contra Directe 68 sense mencionar-nos. El periòdico i els Mossos sobre el tema de fer desaparèixer l'alerta vinguda dels americans. Puigdemont i Wikipedia. Els pressupostos espanyols. Un breu sobre Escòcia i la carta de la victòria segura. No és que hagin passat grans coses, en realitat estar un parell de setmanes sense fer programa està molt bé perquè et dona una visió històrica i veus que pràcticament no hi ha notícies en aquest procés. Val? Nosaltres hem aguantat aquestes 2 setmanes escampant el teaser amb alguns
un post explicant quatre generacions d'infiltrants, com Joan Vives va infiltrar Junqueras, com Junqueras va infiltrar Rufián, com Rufián infiltra Bernat Castro, per posar un exemple. Hi ha un post que tenc la meva pàgina per poder veure. També un altre post explicant com unionistes i processistes diuen el mateix en els temes fonamentals. Els dos creuen que Puigdemont és independentista, els dos creuen que el referèndum és bo per la independència, cap dels dos ha publicat que la Muriel no va morir d'accident, cap dels dos us ha explicat la meva vaga de fam segreix i tortura. Per tant, contrari al que diuen, els equips que juguen junts són els unionistes i els processistes. I amb això doncs, hem pogut mantenir viu el contacte. També aviat veureu enganxines de directe 68 pel territori. I bàsicament no notícies, val? Però la notícia més important que sí que hi ha és quan vam fer un resum de l'any 2018 que ha posat molt nerviosos els trolls processistes. En aquest 2018 és molt important que hem pogut donar d'alta el partit directe 68. Hem consolidat Radio Adrian. Hem posat en peu Catalunya Universal. Hem posat en marxa conferències sobre el territori. Hem trencat la censura a mitjans de premsa local, escrita de ràdio i de televisió local. Hem aparegut en una entrevista amb Miguel Celades, hem aparegut a Nostra TV, hem sortit a Pandora Buscadores, hem tingut una bona entrevista amb el Luis Palacios a Pandora, hem sortit amb Antonio Muñoz a l'Esmeralda Verde, hem fet diverses conferències al Cafè de l'Òpera, hem fet els col·loquis cada 15 dies, vam fer una conferència commemorant els dos anys de l'inici de la vaga de fam, una avioneta directa 68 ha volat per sobre de les platges catalanes, vam tenir una diada espectacular, hem crescut en quantitat i qualitat a l'equip, em deixo moltes coses, Per tant, hem posat en marxa uns directes que escolten milers de persones. Durant una part de l'any vam participar a Truth Frequency Radio, i per tant, un any espectacular, que és l'any que obre les portes al 2019, on avançarem decisivament per fer la independència. Per tant, una de les notícies principals del 2019 és el 2018, que hem fet a la resistència. Bé, com dèiem una mica aquesta setmana, és notícies i no notícies. Durant aquest impàs nadalenc, en el que vam tenir la sort de tenir una felicitació del Papa Noel de Lleida, el nostre Xavier Segovia, hi han hagut cantades, hi ha hagut Nadi Bona Nit, hi ha hagut tot tipus de performances a les portes de la presó de Lledoners. Això té un doble... Els que escolteu ja estem al capítol 82. Recomanem sempre començar des del principi, perquè això és acumulatiu. També expliquem, els que diuen que ens repetim o diem coses... Hem de tombar un mur molt alt. És un mur de 300 anys d'ocupació i d'engany. Per tant, no n'hi ha prou amb dir les coses una vegada. I a part, no tothom sent tots els programes i no tothom els sent en ordre. L'objectiu... Els objectius d'Espanya ja vam dir que són matar la independència, fer que sembli democràtic, això ho han fet amb els infiltrats que van fer la falsa declaració d'independència el 10 i el 27 d'octubre del 2017, per protegir-los, com ja vam anticipar el programa 19, els van haver de posar a la presó fins i que estan a l'exili. Això ha d'acabar amb un referèndum pactat que Junqueras i tots estan suplicant, i a sobre... per reformar-ho se n'enfoten de nosaltres. Val? I ara hem de veure si d'aquests objectius se'n compleixen alguns organitzant actes que els organitza Espanya. És així de dur. Allà d'on és. El primer és distreure'ns. És a dir, quan estem distrets fent aquest tipus de coses no pensem. Contrari als que diuen que des del sofà es guanyarà aquesta guerra perquè construirem una majoria i quan serem prou sí que sortirem al carrer i tombarem el règim. Ens han copiat la frase i tot. El tombar el règim ho vam començar a dir nosaltres. El problema és que els que parlen de tombar el règim formen part del règim, perquè l'autonomisme, el processisme, és el règim. Llavors, primer objectiu, tenir la gent que no pensi, fent accions que fan que no pensi, que al mateix temps fan més difícil acceptar que t'han enganyat. Quan has anat a Brussel·les, quan vas a Lledoners, quan fas totes aquestes botifarrades, és molt més dur acceptar que t'han pres el pèl.
segueix en la cosa de convertir en herois els traïdors que no van fer les falses declaracions d'independència. I a més ja l'ha afegit que se'ns en foten de nosaltres. O sigui, imagineu el que ha de ser les clavegueres de l'Estat, que tenen com a herois del seu equip Puigdemont, Junqueras, Forcadell, Rull, Turull, Forn, veure milers de catalans amb un llaç groc pels seus agents. Doncs això és, i ens ho hem de prendre amb calma, perquè els que van allà d'uners, la majoria no els que organitzen, igual que els CDRs, no els que van decidir que hi hagués CDRs, els que s'apunten al Consell per la República, no els de dalt, els que s'apuntin a la Crida, no els de dalt, tot això organitza Espanya, Unitat per la Independència organitza Espanya, tot això organitza Espanya, però la gent que de bona fe s'hi apunta són els nostres. Per tant, nosaltres tindrem paciència màxima amb ells, mirarem de no ofendre'ns quan ens insulten, ens diuen bojos, ens diuen totes aquestes coses pròpies de la dissonància cognitiva per protegir-se. Per tant, hem tingut performances allà d'on és. Em sembla que cap de setmana hi ha un torneig de voleibol i tot, vull dir que el ridícul ja no pot anar més. Una altra de les coses rares, que si no portéssim 300 anys de genocidi hauria de cridar l'atenció a tothom. Aquesta setmana, el dimecres, un individu que ja havia anat el dia abans, duent una corona del Tortell de Reis, dient que els Illuminati manen el món. Aviso, jo mai he parlat d'Illuminati. Una cosa... No m'hi posiciono perquè no ho necessitem per tombar aquest sistema. Nosaltres, ara que coincideix que estem exigint a TV3 sortir a parlar de la vaga de fam i del projecte polític de Directe 68, i nosaltres que som els que diem que sí que hi ha un poder a l'ombra i que diem que el procés és mentida, fan un muntatge i, com sempre, fan aquestes coses, i és molt dur que la gent no ho exigeixi. Quan fan això, de tota la vida s'ha donat com a mínim les inicials de la persona. Doncs ens diuen que aquesta persona estimba un cotxe contra la porta principal de TV3. Si tu t'ho mires, sembla més aviat una pedra. Si tu vols estampar un cotxe, el marc de ferro de la porta, allò va fer punyetes. I el vidre a les verles de dalt baix. No fas un foradet a baix que sembla més aviat una pedra. Val? I a part, li posen paraules com teoria de la conspiració, que els que escolteu aquest programa ja sabeu que es fa servir sempre amb mala fe. I ho va inventar la CIA l'any 67 per tapar el tema de Kennedy. I a part es fa una explicació raríssima dient que, si estàs dient que els Illuminati manen el món i després dic que els Illuminatis no podem sortir a TV3. Bueno, fa molta pudor. Fa molta pudor, que és un muntatge per justificar que no ens han contestat a la petició de Burofax, que ens censuren, i per tant, bueno, un muntatge més, ja diem. Igual que quan va morir la Muriel no ens han donat les inicials, cosa que caldrà investigar en el seu moment, això també caldrà investigar en el seu moment. Si realment hi va haver aquest impacte, o si és un muntatge tot, o què. Una altra de les no notícies de la setmana. Són aquelles coses que preocupen. Una cosa és que tenim paciència i comprensió màxima amb tothom que li està costant més temps de lo normal entendre que el procés és mentida. Però això no treu que et dolgui quan veus un programa que no havia d'haver existit mai, com és la Preguntes Freqüents, un programa que es fa per rentar el cervell dels catalans en contra de la independència, perquè és un programa processista, s'ha d'entendre això. El procés és l'eina espanyola per matar la independència. Per tant, tot el que és processista és unionista. El Preguntes Freqüents, que és un programa que va existir perquè el 155, que ja no és l'article que tocava, ja sabeu que és el 116, no va incloure la intervenció de TV3, i un programa on han fet pornografia sentimental portant els parents dels presos, amb la Pilar Rahola fent numerets, amb Amer Anwar, que és un tio fosc que estava aquí quan els atemptats a Barcelona i que té vincles amb altres banderes falses que han passat al món, i que tenia una conferència amb la dona del talp espanyol Joan Bisbal Vicent dos dies després dels atemptats a Barcelona. És un programa lamentable, Preguntes Freqüents. Hem de ser capaços d'anar a l'origen de les coses. Primer, cap presentador ni director de programa ni Sanchís pinta res. TV3 és una titella espanyola que diu el que Espanya li diu que ha de dir. Per tant, jo feia un tuit amb un post, o sigui, Facebook o Twitter. Estem fent un esforç per estar més presents a Twitter. Els que sou resistents, us animem a fer el pas. Contacteu amb nosaltres. Sabem que som milers, quasi 50.000 persones han sentit el teaser, algunes conferències nostres les han vist quasi 30.000 persones.
Centenars de milers de persones han sentit algun episodi d'aquest programa. Som milers o desenes de milers. Però necessitem poder-vos contactar, necessitem comptar amb vosaltres. Val? Una manera pot ser ajudar-nos a Twitter. Doncs deia que no deu ser tan greu això de la Laura Rossell aquesta, quan vaig poder dormir tranquil·lament l'altre dia. I he vist enquestes on gent enfurismada i que no veurà el programa fins que torni aquesta Laura Rossell. Una Laura Rossell que a ella o li han fet portar dos vegades a Vox, que és culpable de promocionar el talp espanyol Graumpera, que ha portat també, diria jo, no ho sé, perquè no veig mai aquest programa, però intueixo que mangas o algun d'aquests invents espanyols que fan un tuit i ja els promocionen, és un programa anti-independència, anti-català. I en canvi a nosaltres no ens hi porten, en canvi porten el més florit d'Espanya, que és Vox, i el processisme, però cap independentista. I mirava l'altre dia, ha presentat 42 programes només. És de societat madura, avançada i desperta muntar un número perquè una persona que ha fet un programa que no havia d'haver existit i que treballa contra nosaltres i n'ha fet només 42, eh? No estem parlant allò, algú que fa 30 anys que fa un programa i el substitueixen. No, no, 42 programetes de res, ni un any. És al·lucinant i demostra com ens tenen de matxacats. Però clar, és normal. Si ets una persona que veu el Preguntes Freqüents, no com jo, que si ho veiés seria per feina, sinó pensant que el que diu és veritat i a favor de Catalunya, és normal que tinguis reaccions no molt sensates com muntar números perquè he canviat de presentadora. Curiós, perquè ja està amb això. Cristina Puig, que en el moment que jo vaig fer l'Emili fa molt temps, era parella d'un dels companys de pis que vaig tenir jo. Perquè coses de no viure en un megapaís, un país gran, però de mesures manejables, com és el principal. A la línia de no notícies, un article de Gerard CC dient que deixa Esquerra Republicana de Catalunya, un article que estaria bé si no fos que té un objectiu fonamental, que és potenciar Puigdemont o potenciar aquests altres invents que s'està fent. Val? Ho expliquem en un punt més endavant d'això. S'ha de tenir un model per entendre el que està passant. Quan tu fas un post atacant Esquerra, és a dir, que estàs afavorint Puigdemont o les CUP, estàs fent el que Espanya vol. Perquè les anades avingudes, les pífies de Junqueras, de Tardà i de tots aquests, són seguint ordres espanyoles, és que és tan obvi. El guió, com deia aquesta setmana, és molt dolent. El guió del procés és molt dolent, els actors són molt dolents i fan servir actors que el repeteixen. A vegades, si veus una pel·lícula de molt baix pressupost, pots veure un extra que primer el veies en un tiroteig i després el veus sent de cambrer, i dos papers diferents. Per què? Perquè no hi ha pressupost. Doncs aquests, no tant perquè no tinguin pressupost, sinó perquè són uns arrogants que consideren que no, com que ells tenen tot, com que ells tenen TV3, VilaWeb, ara, tots els partits polítics, l'ANC, Òmnium, els CDRs, com que tot era d'ells, els hi va semblar impossible que algú seria capaç de quadrar quelcom com la resistència directa 68. I ara és quan el guió pateix i és quan es veu actors. Que Matthew Trey sigui rellevant en encobrir la mort de la Muriel Casals i que Matthew Trey sigui rellevant en tancar-me amb el psiquiàtric i que Matthew Trey treballi el diari que dirigeix Marcela Topor i que va fundar Carles Puigdemont, és arrogància. Que Elisenda Pelosier, que ha rebentat Carretero, que ha creat i rebentat Solidaritat, que és exnòvia del tal Joan Vives de Soler Vicenç, que és còmplice del meu tancament al psiquiàtric, la posin de presidenta de l'ANC, és repetir un actor perquè ens en fotre-se'n de nosaltres. I el mateix podem dir a Anarquia i podem dir a tothom. Doncs aquest guió tan dolent, clar, Gerard CC fa un article que podria ser digne si no fos que és indigne, perquè és una manera de mentir dient part de la veritat, CC. Perquè ataca Junqueras o Tardà o part d'aquests oficials, però defensa Marta Rovira. Marta Rovira, la mentidera compulsiva que va fer terrorisme d'estat parlant de l'amenaça armada, còmplice de les dues falses declaracions d'independència i tàndem que ha arribat a presidir Esquerra gràcies a Joan Vives i Soler Vicenç. Per tant, és una de les que estarà a primera línia del Nuremberg català quan fem la independència. Una altra cosa és que després s'amnistin, una altra cosa és que marxaran amb els peus tocant-los el cul cap a la seva estimada Espanya i no arribem a temps de jutjar-los. Això és una altra cosa. Una altra que deixa bé és Comín,
Un dels còmplices del Consell per la República, un que ens ha dit a la cara en un vídeo que hem fet córrer aquests dies també que ningú podia pensar que allò de la República anava seriós, un socialista que mai ha sigut independentista i que l'han colat a Esquerra per rebentar Esquerra en favor d'Espanya, el tio que expressament deixa el mòbil davant de Telecinco perquè ens ho rebentin tot, aquest comín, tio, has de defensar, no, home, no fotem. I per retratar-ho hi ha Alfred Bosch, un infiltrat ja amb la coordinadora de les consultes, que el van col·locar infiltrat a l'Ajuntament de Barcelona fent marxar d'un dia per l'altre Oriol Amorós, que no és que sigui ni millor persona ni més català que l'altre. Són tots de la mateixa mala pasta. I que ara el treuen d'un dia per l'altre i després el posen aquí i allà i que s'ha escapat de mi dues vegades. Bé, aquests, quan parles bé d'aquests tres agents espanyols males persones, CC perds tota la raó. I ja queda clar que és un article fet al servei de promocionar Convergència o Puigdemont, com es diguin avui i ahir. Val? Seguint amb les no notícies. Dos protagonistes dels darrers dies venen a ser dels protagonistes d'aquest show que fa tants anys que dura. Per una banda, Josep Rull, que sabeu, ha tingut un permís extraordinari per visitar l'hospital al seu fill, que suposadament va tenir una commoció cerebral. Aquí sabeu que, avui no perquè va farcitar el programa, però sabeu que el tema dels nens és un tema que ens aprenem molt seriosament, i els fills dels falsos presos tindran un trauma molt gran, doble. Seran els que hauran patit més, segurament. Ara pateixen la falsa presó dels seus pares per mantenir-los a 7 milions i mig de catalans presos, amb el trauma que això suposa, i és dur, però els espera un trauma molt més gran quan hauran d'assumir que els seus pares i mare són dels pitjors traïdors de la història de Catalunya i és possible que hagin d'anar a judici i se'ls hi demanin molts anys. Per tant, dit això, amb el màxim respecte i preocupació pel futur d'aquests nens que no tenen culpa de ser fills de Josep Rull o de Forn o de Sánchez o de Junqueras. Per començar, ja ens hauria de cridar l'atenció quantes possibilitats hi ha de que un nen tingui una commoció cerebral en un vis-a-vis que deuen estar allà al costat d'una taula. Què passa? El rebotes contra la paret de cap o com tu fas? I, a més, la nit de Reis. O sigui, hauríem d'haver estadístiques de quants nens a la història de les presons catalanes se'ls ha hagut d'endur una ambulància amb commoció cerebral i, a més, la nit de Reis. Deu ser les mateixes possibilitats com de morir atropellat a Barcelona per una bicicleta o que algú que fa una vaga de fam i encerta tot el que anava a passar el tanquin en un psiquiàtric fent-lo passar per boig o que 3.030 persones de la suposada assemblea de les CUP empatin a 1.500 quilos. Ens ho empassem tot. Val? Hem d'anar a l'origen de les coses. Aquí, sí, a part del fet de que no van declarar cap independència i les claus les té la Generalitat. És a dir, ja tornem a anar a lo mateix. No ens hauríem de preocupar si canvien Laura Rosel o no sé qui, hauríem de preocupar que Preguntes Freqüents és un programa repugnant fet per matar el cervell dels catalans. I aquí es tracta d'anar a l'origen i avui farem una mica dels orígens de Josep Rull. Josep Rull jo el vaig conèixer, no passava moltes hores amb ell perquè ell estudiava a l'Autònoma, però el devia conèixer l'any 89 o 90. Els dos a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, d'on han sortit també, com sabeu, Junqueras, Madí, Homs, Vives, Pelusia. Ell era l'home de Recoder, era l'home de Roca, era roquista. Roquista, Roca, el de la Constitució, l'advocat de la filla del rei. Aquest Miquel Roca, aquest unionista, aquest era el padrí polític de Josep Rull. I després Recoder, aquell que feia treure els cartells de municipi per la independència. Doncs aquest individu mai ha sigut independentista. Però ja va entrar en aquella FENEC, ell i Calvet ens van dir que a Rull li havien donat un cop de puny, després, 25 anys després, ens van dir que algú havia maltractat en Arqué. Quin vincle tenen Turull i Arqué? Joan Vives i Soler Vicenç. Val? I aleshores rebenten la FENEC. I qui rebenta la FENEC? Oriol Junqueras i Josep Rull. I després, sorprenentment, perquè jo sóc igual que vosaltres, jo estava
hipnotitzat, formava part de la secta, diguem-ne, autonomista, encara que jo fos independentista, o ara la secta processista. Aquests que s'havien pràcticament pagat, per una banda, Quico Homs i David Madí, que es quedaven a la FENEC, i Elisenda Pelosia, de cop i volta un dia ens citen i resulta que es feien tots de Convergència. Jo, inconscientment, vaig entrar a Convergència. No hi vaig fer res de profit perquè era impossible fer res de profit. I resulta que els que semblaven enemics irreconciliables després s'han convertit en el pinyol de Mas, Rull, Homs, Madí. Ja es veu que algú no rutlla, oi? Doncs després ja coneixeu totes les anades i vingudes. A Josep Rull li vaig demanar ajuda dues vegades quan la meva vida es va començar a complicar arran de la pregunta trampa, i dues vegades, com he dit algun cop, perquè el programa es va comprometre davant de testimonis a quedar amb mi. És més, a Neus Monté li vaig tornar a donar el meu mòbil dient-li a Rull que em truqui. No em va trucar mai. Per què? Perquè és un indigne, perquè és un espanyol i perquè és un covard i una mala persona i un mentider. Quan tu et compromets davant de testimonis a que ajudaràs algú que està rebent terrorisme d'estat espanyol, i per dues vegades, tercera, suposant que la Monté li donés, ets tot això que he dit. El que no ets és bona persona, ni independentista, ni digne, ni sincer, ni valent. Després, Josep Rull va rebre la butlleta de la meva vaga de fam, cosa que el converteix en còmplice del meu segrest i tortura, per tant, en el seu moment, ara no, perquè ha presentat una denúncia contra un terrorista, a l'estat terrorista que la xupluga, seria una imbecilitat. Josep Rull és còmplice de les dues falses declaracions d'independència que hem explicat aquí ja manta vegades. Josep Rull és a la presó per protegir-lo de la seva traïció. Josep Rull va fer una falsa vaga de fam, no per la independència, sinó per un tema tècnic amb el Tribunal Constitucional. Josep Rull, la dona del qual no feia prou cara de pena, i quan vam començar a dir en aquest programa que tot era mentida, es veu que li van canviar el maquillador, i aleshores sí que ja arribava al col·le a recollir la descendència amb cara compungida. Llavors, aquest Josep Rull és un agent espanyol i és totes aquestes coses que hem dit. Per tant, no és bona idea patir per ell. Pel seu fill sí, perquè no té la culpa, val? Però no per Rull. Un altre de la mateixa corda, un altre que tal balla. Joaquim Forn ha fet un llibre lamentable, un llibre que ningú llegiria si no estés protegit per Espanya a la presó, on diu que s'ha de renunciar a la neutralitat i que no som majoria. Això és una mentida. Bueno, primer, això que no som majoria és mentida, però el que no diu Forn és que érem majoria amb més de 42 punts a l'enquesta del CEO del novembre del 2013. He de dir que aquest llibre no me'l llegiré perquè em sembla que ja m'he guanyat el que sigui havent-me llegit ja el de Puigdemont, que ja feia ganes de vomitar. Però sí que he vist còpies d'aquesta pàgina, això ho he llegit amb el meu fill. I aleshores toca repassar. I qui és Joaquim Forn? Doncs resulta que Joaquim Forn va ser president de la FENEC abans que Vives, la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. Ens saludàvem pel carrer més o menys. Hola, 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 hola. El tenia al meu Facebook. Per tant, és còmplice per omissió del meu segrest i tortura, també. I a part aquest estava fora i va, i resulta que torna a entregar-se des de fora. Aquests són els pitjors. O sigui, els que van anar de Madrid a Barcelona com el Jordi ja té mèrit. Però els que estan a Brussel·les van tornar, això que m'ho expliquen. I a sobre van muntar un numeret perquè van trucar els fatxes i a TV3 perquè quan arribés, en comptes de fer-lo arribar en secret, hi haguessin fatxes allà cridant. Joaquim Forn, còmplice de les dues falses declaracions d'independència de l'octubre del 2017. Joaquim Forn, fals vaguista de fam, fals presoner, serà jutjat, lògicament, si les coses van normal i sempre mantenint la separació de poders, a la Catalunya independent. Per tant, l'última cosa que volen Rull i Forn, de la mafiosa FENEC de Joan Vives i Soler Vicenç, de la mateixa on venen Pelosier, el tio a part és el marit de l'anarquer, doncs l'últim que volen Rull i Forn és que siguem independents. Esteu portant llaços per dos traïdors dels pitjors de la història de Catalunya. És com si portéssiu llaços pels que fa 45 anys ara van matar Puig Antic. Ves això.
És una metàfora, eh? Hi ha gent que es veu que no entén les metàfores. Val? Però són el mateix equip. Puigdemont, Junqueras, Forn, tots aquests són el mateix equip. Són l'equip de Franco, són l'equip de Felip V, són l'equip dels que assassinaven gent al Camp de la Bota. És el mateix equip dels que torturaven gent. A Violeta és el mateix equip dels que van matar Puig Antic. És el mateix equip. És el mateix equip perquè després de 300 anys Espanya ho té tot. I aquí és on convé explicitar el model de Directe 68. Ens diuen, no, perquè sempre dieu que són tots i no sé què. És llàstima que després de 300 anys, no és només a Catalunya, eh? A Catalunya i al món, tots els mitjans de comunicació i tot el sistema està pensat perquè siguem tots cada cop més idiotes i així puguin cometre genocidis a tot el món i l'espècie anem enrere, perquè els quatre psicòpates que manen segueixen manant. No és només a Catalunya, al contrari, Catalunya és on començarem a donar la volta. Normalment, si no ens haguessin matxacat tant, jo no sé on sabia la gent amb què jo estava a la facultat, tinc la sensació que han desaparegut, perquè gent amb qui tenies converses intel·ligents no els trobes. S'ha de tenir un model per anar per la vida. Resulta que aquí també hi ha un problema afegit, que és la meitat de veritats rellevants del procés ningú ens les explica, perquè ningú ha explicat què va passar amb la Muriel, ni amb mi, ningú ha explicat lo del referèndum tupinada a Escòcia, s'ha tapat lo de l'empat a 1515 de les CUP, no han explicat que Puigdemont és soci de Stephen Burgen, no us han explicat lo de les amenaces de mort a Carles Mascort, és a dir, no s'ha explicat res important a cap català. Cap català sap res important de Catalunya pels mitjans de comunicació. Llavors, cada una d'aquestes coses, amb el model nostre, primer hi ha un tema important, que és tothom hauria de tenir clar que la teoria de partida és que Puigdemont, Junqueras, TV3, ANC, CDR, les CUP, tot treballa per Espanya perquè és el que el cervell diu que has de pensar. No entrarem ara en prova, si ho hem explicat ja 53 vegades. Però a part, estem en un conflicte. En el conflicte, quan tu veus que algú està tirant coses al pou i obre la porta, no tens temps a fer un judici, perquè es tracta de supervivència. Val? Lo normal seria que després de 300 anys tots aquests treballen per l'altra banda. Aquesta idea no requereix ser superintel·ligent. Requereix no estar cegat per fer cega. Tu pares un moment i el 90% de persones paren. Si no fos la càrrega emocional d'aquest Catalunya, mira, amb Escòcia seria fàcil. Diu, quants anys fa que el Regne Unit té poder sobre Escòcia? Diu, uns 300. Diu, doncs tots els que diuen ser líders d'Escòcia han de treballar per Londres, oi? I diries, clar, però resulta que quan és Catalunya això ja no ho pots acceptar. Aquesta és, o sigui, el que vulgui dir que Puigdemont, Junqueras, Convergència, ANC, CDR, TV3 treballen per Catalunya, sou vosaltres que ho heu de provar. Perquè els raros sou vosaltres, ni que sigueu la majoria. És que, tristament, la majoria està manipulada perquè no tingui les coses bàsiques clares. El nostre model és molt senzill. Després de 300 anys d'ocupació espanyola, tot el que percebem com a català treballa per Espanya. Per tant, tots són traïdors a la independència. I això ja t'ho aclareix tot. Què és el que necessites? Per això han de ser tots. És un model acabat. Per què va morir de manera tan rara la Muriel Casals? Perquè tots són traïdors i ho van permetre. Per què van separats a les eleccions quan haurien d'anar junts? Perquè tots són traïdors. Per què em van tancar el psiquiàtric? Perquè tots són traïdors. Per què no ens han explicat la tupinada a Escòcia? Perquè tots són traïdors. Per què ens van colar el 1515-1515? Perquè tots són traïdors. Per què Baños ens va dir que no havíem guanyat quan havíem guanyat? Perquè tots són traïdors. Per què fan veure que es barallen CUP, Esquerra i PDeCAT? Perquè tots són traïdors. És un model que ho explica tot. Per tant, nosaltres tenim un model. Aquest model és acabat, és perfecte, no s'ha equivocat en res en els últims 5 anys. Requereix certa intel·ligència i bastanta força emocional, que no tothom té en aquest moment. Per això seguim buscant líders. I el model processista, quin model és? El no model. Per què dona dos petons a la bandera espanyola Puigdemont? Oh, per evitar problemes. Amb el nostre model és lo lògic, perquè és un traïdor i és espanyol.
per què es van entregar els que ara estan a la presó? El nou model processista diu: no, bueno, és que no es pensaven que Espanya era tan dolenta. El nostre model és perquè són traïdors i així estan protegits. Per què van posar aquella pregunta enrevessada del 9-E en el 2014? El nou model processista diu: no, és que era perquè Unió i els socialistes hi estessin. Ara hi són? No, per tant, és mentida. Què diu el nostre model? Tots són traïdors, per això van posar aquella pregunta, per no poder fer la independència. I amb això, tot. Per anar per la vida s'ha de tenir un model. Si no, un es limita a anar treballant, pagant hipoteques i jugant amb el mòbil. I ens acaben exterminant a tots per culpa dels que no s'hi dediquen una mica a protegir l'espècie. Per tant, directe 68, clar que és tots, perquè és un model i com que ja els coneixem, tothom que no s'afegeix a nosaltres per tombar aquest règim és que forma part del règim. Aquí tornem a lo de sempre, el show de Truman. Quan tu veus Bernat de Déu que el treuen a TV3 és perquè forma part del règim, perquè si no, no el traurien a criticar allà. Igual que Vila no treballaria en un mitjà del règim com el Nacional. A part d'aquestes, els dos són cadells de Joan Vives. S'ha de tenir un model per anar per la vida. I tot ho has de posar en comparança amb aquest model. Un model que ho expliqui tot. No un no model com el procés que ens han d'explicar una imbecilitat cada dia. Per què no obre la porta de les presons? Segons el no model processista, no sé quina deu ser la resposta rocambolesca. Segons el nostre, com que són traïdors, els han de deixar a la presó perquè el que toca és ara. Els han de tenir a la presó fins que tinguin clar la propera passa, que sigui el referèndum o sigui la traïció que tinguin pensada. Un model, s'ha de tenir un model per anar per la vida. El model de Directe 68 no agrada a la majoria, perquè vol dir assumir que ens han enganyat amb tot, vol dir que vivim en una dictadura criminal espanyola i vol dir que hi ha una feinada per fer la independència. I per això us animem a tots a que vingueu nosaltres a fer-la. Però és l'únic model que hi ha a Catalunya, l'únic model és el de Directe 68. I per tant us animem a ajuntar-vos al nostre model i tombar-ho tot. Aquest divendres, tornant d'una entrevista amb algú que em va intentar convèncer de sopars de duro, i va durar poc l'entrevista, vaig coincidir amb Antonio Baños. És el segon cop que em trobo amb Baños. El primer ja li vaig dir que era vergonyós que hagués dit que no havien guanyat el plebiscit i va marxar corrents dient: ai, si sóc del CNI ja em diràs on he d'anar a cobrar, que és el que diuen tots quan són descoberts. Li vaig donar a Plaça Urquinaona una enganxina de Directe 68, li vaig dir que havíem muntat un partit, que estàvem molt enfadats amb la traïció que ens havien fet a l'octubre, va intentar fer riure d'aquells que fa, ja sabeu que és un tic meu intel·lectual i de dignitat, que l'han fet famós. Li vaig dir que les CUP s'havia portat horrorosament a mi, diu, bueno, sí, però les CUP són el que són. Eh? I ja quan li vaig dir que, escolta, tio, i saps que Pelusier, Arquer i Vives treballen per Espanya, em diu: de la Pelusier no et dic que no. I aquí, ara us vull fer 5 cèntims perquè els que no esteu a primera línia de la lluita per la independència són coses que no haureu viscut. Durant els últims 5 anys i abans, a Catalunya hi ha un munt de gent notòria que et confirma que hi ha gent que treballa per a Espanya, però després no tenen nassos de dir-ho en públic. Per què ho fan així? Perquè no serveix de res. Com que no tenim cap mitjà de comunicació, no tenim síndic de greuges, perquè el paper que va tenir aquell home amb mi va ser lamentable. No tenim res, no tenim policia, no tenim res. Poden confessar qualsevol crim en privat que ells consideren que no podràs provar. Llavors, i sempre tothom em diu, ho diu de bona fe, oi, per què no ho graves i tal? Tu vas pel carrer, trobes algú com que has de gravar. Val? Doncs aquest Baños, que va matar la independència i que és còmplice de l'Assemblea Fantasma de l'Escopa 1515, accepta que Pelusier treballa per Espanya. I Vicent Partal també accepta que Anarque i Joan Vives treballen per Espanya. I Quico Sellers, el periodista, no em desmenteix al contrari, em recolza dient que Anarque, Elisenda Pelusier i Joan Vives treballen per Espanya. No us agradaria veure Baños, si veiéssiu Baños, Partal, Sellers, Vicent Sánchez em va dir: sí que són raros Anarque i Joan Vives. Si aquests quatre fessin una roda de premsa conjunta, imagineu, Sánchez, Partal, Quico Sellers i Antonio Baños,
Uns dient que Paluzie treballa per Espanya i els altres que Arquer i Vives treballen per Espanya. S'esfondra la mentida del procés, però clar, no ho fan perquè ells treballen per l'altra banda. Ells no tenen inconvenient en confessar coses que tu ja saps, però dir-te un públic perquè no et serveixi per res. No s'acaba aquí, eh? Lluís, em sembla que el cognom es diu Coromines, fotoperiodista de Sabadell, també diu que en Arquer va aparèixer infiltrada en una reunió a la que no estava ni convidada. Àngel Colom en privat m'ha dit a mi que tenia dossiers de Laporta i López Tena que els podia rebentar. David Bassa ens ha dit a Ramon Carné i a mi que Alfons López Tena, segons Esquerra, és un talp del CNI. Aquest és el país en què vivim. Tothom diu de tot en privat, però ningú diu res en públic. Per què? Perquè tots treballen junts. I saben que confessant això, intenten que... És un protocol, eh? És un protocol de gent. Així intentaran quedar bé amb tu perquè no vagis a parells. Però us heu equivocat perquè anem a per tots. Ja us vam dir que caducava aquesta oferta de bon rotllo, caduca el dia que es publiqui la mentida. O sigui, que els que formeu part d'aquesta Catalunya podrida fa 300 anys a nivell d'estructures, cada setmana que passa us queda una setmana menys per explicar-ho tot. Què més? Bueno, aquesta setmana també ha sigut el retorn dels trolls. Som l'única amenaça que té la unitat d'Espanya, per tant, ens ataquen que si som una secta, que si jo estic boig... Sempre el mateix, cap argument. Tu els hi poses un argument allà desmuntant tot el procés, desmuntant tot el que ha sigut Catalunya fa 300 anys i ells només estàs boig, teoria de la conspiració, ets un troll, dius el mateix que Ciudadanos, coses que fa molta mandra perquè ho hem desmuntat ja moltes vegades. Quan això passa a les xarxes, recorda una mica la crema de bruixes o la gent que anava a veure execucions públiques. Val? La gent honesta i intel·ligent es posa de part nostra i després la mateixa gent que anava a veure com cremaven bruixes o com decapitaven gent amb la Revolució Francesa s'apunta a linxar-nos. Ja sabem que això ara no és per tothom. Val? Seguim necessitant els líders naturals d'aquest poble. Cada dia se'ns apunta més gent, però us necessitem a tots. Val? En aquesta línia és triple l'atac. És a dir, ja ho hem dit, només hi ha directe 68, ens ataquen de tres maneres. Algú ha tocat el xiulet i a cara tapada ens persegueixen a Facebook i a Twitter. A Twitter un destacat ha sigut el Joan Mangas i un altre destacat espanyol, Enric Vila, dos promocionats d'aquest règim podrit. Lo de Nacional és repetit perquè Sergi Sol, també parlant dels que diuen que els que estan a la presó són traïdors, que va per, en part per nosaltres sense dir el nom, ja tenim dos atacs del Nacional. També ens consta que Vicent Partal està enfadat perquè jo dic que no és independentista. Dic moltes més coses, per tal, quedem un dia cara a cara a VilaWeb o aquí, o als dos llocs, anada i tornada, i després un dels dos no podrà caminar per Catalunya tranquil, i ja t'avanço que no seré jo, per tant. I després un article lamentable de Jordi Creus, també, dient que a Macià li haguessin dit traïdor, perquè ara diuen traïdors els que són a la presó. També un article fet contra nosaltres per un motiu senzill. Aquest Jordi Creus mai té nassos de dir res al meu mur, però està allà amagadot entre les meves 5.000 amistats de Facebook. I que faci un article contra nosaltres sense posar el nom perquè no ens puguem defensar, és indefensable, això sí que és indefensable. El mateix que és el director d'una revista lamentable com Sapiens, que està feta per enganyar la gent i per desinformar-la, a partir de Cassi Colom i Genovès i una altra sèrie d'imbecilitats. Per tant, és el país que tenim. Gent que cobra per imbecilitzar la gent. I gent que intentem despertar la gent i que som massacrats i vivim amenaçats de mort. És que aquesta és la Catalunya que heu de triar. La dels llepaculs còmplices de terrorisme d'estat, com aquests. Viles de Déus, Jordi Creus, Sergi Sols, o la Catalunya valenta independentista de Ramon Carné, Ramon Vallès, Gerard Aymí i tantíssima altra gent que està entrant a directe 68. Heu de triar. Una altra de les no notícies de la setmana ha sigut el tema del periòdico i això que havia dit que si els Mossos havien volgut fer cremar l'alerta. Ja vam dir que era tan ridícul tot el sistema que havien dit, eh? Però que no podem és encaure en l'explicació normal. Perquè ara es fa córrer que no es vol que el sobiranista Roures compri el periòdico. Roures, ja l'hem desmuntat aquí manta vegades, Roures és un espanyol disfressat de processista. Val? I fer veure que el periòdico i la Generalitat són equips diferents és per mantenir enganyada a les dues parròquies. El periòdico i
Torra, Puigdemont, el procés és el mateix equip. El periòdico és Espanya i el procés és Espanya. I l'únic que fan veure és com els combats aquests de pressing catch, que fan veure que es barallen, però és el mateix equip. Espanya té tots els mitjans de comunicació que coneixeu, totes les institucions, tots els partits. Per tant, sí, i a sobre li han ofert... Són aquestes coses que es fan perquè perdem el temps. Sí, i a sobre li ofereixen Televisió Espanyola i totes les xarxes socials plenes de tonteries sobre Enric Hernández i el periòdico i els Mossos. Com han anat plenes de la tonteria aquesta, que si Toni Cantó no pot dir que no pot actuar a Catalunya perquè actua en castellà. I aleshores hi ha algú que diu, però Lolita sí que actua, i ja tothom fanatitzat repetint la mateixa tonteria de Lolita. Hi ha persones que van per la vida i es moren i no han tingut una sola idea que sigui d'ells. Es limiten a repetir idees que els hi han posat al cap a l'escola o als mitjans de comunicació o quan van al bar. Aquest projecte no només vol la independència de Catalunya, vol rehumanitzar els catalans, vol recuperar que cada persona sigui important com a ella i no perquè vas a votar, perquè vas a consumir o perquè vas a fer voltor a un autocar o a una manifestació. Necessitem la individualitat de cada persona. Som diferents tots a Directe 68 i tothom és valuós perquè si falta un es nota. No som escuts humans, no som bulto que posen la tele i surten fanatitzats després de veure-la. Val? Per tant, és igual, això del periòdic dels Mossos és irrellevant. Com són irrellevant els pressupostos espanyols que només es fan servir perquè es barallin entre ells i per vendre's la pel·lícula No som república? Quan estàs parlant de pressupostos espanyols, d'eleccions municipals espanyoles, d'eleccions europees espanyoles, de monarquia espanyola, d'altres partits espanyols, estàs fent el que Espanya vol. Ja ho han explicat, a més, que per un tema d'algoritmes a les xarxes, quan més parles d'algú, més propaganda li estàs fent i més bé li va. Per tant, ja ho sabeu, mira, ja teniu un motiu més pel qual no parlem aquí dels unionistes, aquests dolents, molt dolents, que no és el nostre país. Jo per què he de parlar... Perquè he de parlar del partit menys representat al Parlament d'una comunitat autònoma d'Espanya, si treus Canàries, la més allunyada geogràficament d'on és Catalunya? Quin motiu tindria? Cap. Només si tingués el cervell xuclat i fos hispanocèntric. Com no és el cas, a mi no m'interessa. No m'interessa més que el que pugui passar a un altre lloc. Val? Per tant, el tema dels pressupostos, que si no, només és perseguir amb el teatre i fer-los barallar i ara fer cada això i l'altre. I... Nosaltres no entrem en aquestes tonteries. Per acabar ja, parlar de Puigdemont, re breument, eh? No d'això que diuen que tornarà i no d'això, ja sabeu que Puigdemont, qui vulgui conèixer Puigdemont, capítol 3. Però sí que he llegit, m'ha arribat que l'entrada més vista de Wikipedia aquest any ha sigut l'article sobre Puigdemont. I bueno, per casualitat dirà, i no diu una veritat ni de broma, eh? Wikipedia ja sabeu que és una eina també de manipulació mundial bestial. Mires la pàgina de Puigdemont i no et diu que va muntar Catalunya Today en Stephen Burgen. Diu que va substituir el candidat Carles Mascort, però no diu que va ser per amenaces de mort. No parla de l'assemblea empatada, 1515, de les CUP, i parla de que va declarar parcialment la independència, o sigui, ja no és a l'eslovena, ara és parcialment, el 10 d'octubre, i el 27 d'octubre declarar formalment. O sigui, un cop parcialment, l'altre formalment, és a dir, falses. I això és el que Wikipedia s'encarrega d'escampar per les ments dels catalans que ho consulten. Per acabar ja, abans de la carta de la Victòria Segura, un breu de temes sobre Escòcia. Escòcia estan encara aliats amb el Brexit. El Brexit forma part d'un pla que és salvar el Regne Unit i la Unió Europea. Van fer un referèndum amanyat el 2014. Després van fer el Brexit que sigui sortir, però que això ja sabien que hi hauria un segon referèndum, els que manen ja ho sabien. Després han fet que els líders escocesos com Nicola Sturgeon vinculin un segon referèndum d'independència, tot i que ja sabem que referèndums no porten a independència. I ara està preparat a fer un segon referèndum que sigui que es queden i hauran salvat Escòcia, hauran fotut Escòcia i mantingut el Regne Unit i hauran mantingut la Unió Europea, si no el temps. Un altre tema d'Escòcia d'aquesta setmana ha sigut que Alex Salmond ha guanyat el cas que té contra el govern escocès per la investigació
de suposats abusos sexuals que va fer quan era primer ministre. Això no és el cas dels abusos en si, és el cas de com ho ha gestionat el govern escocès. Però tristament tothom ha assumit que era un intent de desprestigiar-lo quan, sabent que va col·laborar en que robin el referèndum i sabent que és còmplice dels talps Torra i Puigdemont, els qui ha entrevistat el seu programa, el normal és pensar el contrari. És que han muntat un fals escàndol per promocionar-lo. És que a vegades costa veure com unes coses que s'haurien d'entendre tan fàcil hi ha gent que persisteix en veure-les al revés. Però bueno, està estudiat i els dissonància cognitiva. Hi ha un tema més esportiu, però que ens toca. Andy Murray, un dels millors tenistes dels darrers anys, amb dos Wimbledons i dos, l'escocès Andy Murray, amb dos medalles d'or olímpiques en tennis, per dolors el maluc ha decidit deixar el tennis als 31 anys. De Murray em quedo amb una entrevista que li fan després de guanyar el segon or, que li diuen, és la primera persona que guanya dos ors olímpics en tennis, i ell, penso que està bé, no és per entrar en la guerra dels gèneres, però em sembla molt, molt interessant que algun moment on hi ha totes les emocions tingui la l'interès de dir, no, perdona, em sembla que les Williams en tenen com quatre cadascuna. Penso que és un tall de veu que el prestigia. Val? En un altre ordre de coses, Murray es va fer en part tenísticament a Catalunya entre els 15 i els 18 anys. Murray és un tio nascut a Dumbleyn. A Dumbleyn hi va haver una massacre a un institut. Ell, aquí l'hem vist diverses vegades amb samarreta del Barça, és fan del Barça. Es va enamorar del Barça de Ronaldinho, Deco, etc. Però pel que fa als temes d'aquest programa, ell va, el mateix matí del 18 de setembre de 2014, va fer un tuit posicionant-se a favor de la independència. Això, que podria semblar que el fa independentista, aquí acabaríem, si això fos un programa lamentable dels que fan a Catalunya Ràdio o a RAC1, aquí s'acabaria, aquestes pinzellades. Val? Faríem aquestes pinzellades de tenis, al Barça, i que va fer aquest tuit. Com això és una altra cosa, i tenim la vocació de despertar la gent i no d'adormir-la, direm que és igual a favor de qui et posicionessis aquell referèndum, perquè tothom que és important sabia que aquell referèndum seria que no. Després d'això, i no ho jutjo, perquè quan ets esportista, aquests que crucifiquen fàcilment, ell ha seguit jugant a Copa Davis amb el Regne Unit i defensant el Regne Unit, diria els Olímpics també, que és una cosa que jo no entro ni entraré, perquè creiem en la llibertat de les persones a fer el que creuen que han de fer. Però el que sí que vull dir és que ell no ha destapat la tupinada a Escòcia, per tant, i si no es posiciona a favor de la declaració unilateral d'independència, això no és ser independentista. Val? Igual que qui els demana referèndum aquí, no és independentista. Total, setmana de moltes no notícies, resum de l'any magnífic per part nostra, estem cada dia més forts, més contents, això ho guanyarem, sentim les calces de tothom quan fem conferències, ganes de veure-us ja cara a cara dimecres, us deixo ja amb la carta de la victòria segura. David, quan llegeixo sobre els líders processistes, poso sobre la taula tota la informació que m'has transmès durant aquests últims 15 mesos i veig que l'esquema el tinc tot molt més definit. De tota manera, torno a repassar per internet biografies, llocs, dates, noms. I certament la majoria es remunten a l'època universitària de la FANEC, Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, comprovant que cadascun ha acabat ocupant llocs claus en l'estrat polític de Catalunya. No entenc per què hi ha gent que s'estranya que l'independentisme s'hagi controlat des de dins de Catalunya, fent ús d'un grup determinat de persones mogudes per interessos X i clarament subordinades per l'imperi. El tema consisteix en fer una ullada general i comprovar el continu va i ve dels mateixos. Però el més important és extreure de tot això la següent idea. Els líders del procés mai han tingut l'ànima independentista. Entre els estudiants esmentar Joaquim Forn, expresident de la FENEC, Rull, Homs, tots sortits de la FENEC i tots futurs convergents, Convergència i Unió, abans Convergència Democràtica de Catalunya de Pujol, on va militar de jove Turull també. Jordi Pujol, precisament líder nacionalista, pactista i autonomista. En unes declaracions d'Artur Mas, deixeble d'en Pujol, mesos abans de l'inici del procés, tan sols dos anys abans del referèndum del 9 de novembre, deixava clara la seva posició autonomista, lluny de qualsevol idea d'independència. Et trasllado textualment un fragment de l'entrevista que li va fer la Pilar Rahola, ja veus, la biògrafa d'en Mas, una republicana d'esquerres fent la biografia a un conservador com en Mas. Segur amb els papers
Segurament els papers ja s'havien repartit en el terreny de la comunicació, i molt ben repartits, la veritat, perquè a la Rahola només li ha mancat sortir els anuncis de TV3. Doncs en aquest magazín de l'avantguàrdia del 24 de febrer de 2012, en Mas deia: la història obligarà Europa a federalitzar-se o serà residual i els estats cediran sobirania. En aquest context, Catalunya aspira, més que la independència, a la sobirania compartida. I cada cop són més els catalans que volen recórrer aquest camí. Però no ens hem d'equivocar en el plantejament ni d'una batalla d'estems. I no parlo d'independència perquè és antic. Pensar avui en dia que es pot ser independent és una rava. És interdependència. Per exemple, si algun dia Catalunya té estat propi, no m'imagino amb exèrcit. No es tracta de tallar lligams amb Espanya, però sí d'emancipar-nos. És a dir, fer-nos grans sense repudiar els pares. Es tracta de tenir la màxima autonomia a Europa sense trencar lligams amb l'Estat. Aquesta era i és la seva essència real, i per tant, els líders del procés van iniciar un viatge enlloc, amb un esperit allunyat de la voluntat del poble català, sabent per endavant que la seva única missió seria la de col·laborar amb l'Estat espanyol per impedir la ruptura. Una ruptura i no un alliberament. I dic això perquè en un altre comentari d'aquesta mateixa entrevista Artur Mas declara el següent: sí, la mentalitat espanyola és imperial. Van perdre les colònies exteriors i s'han volcat a les interiors. I encara que Catalunya no és una colònia, a vegades ens han tractat com si ho fos. És més, Artur Mas no fa molts mesos va desmarcar de les no declaracions d'independència amb la intenció fracassada i incomprensible de justificar l'assumpte, dient que tot va ser un simbolisme perquè la política a vegades requereix d'accions simbòliques. I realment el seu successor, en Puigdemont, ho va complir fil per randa, fent dues falses declaracions d'independència només. Per una altra banda, Joan Lluís Soler Vicens, el que consideres una persona clau d'infiltració a Catalunya, principal coordinador d'aquest entramat, el qual et va dir que va ser ell mateix qui va posar Junqueras al capdavall d'ERC. Per tant, si havia posat ell, volia dir un altre partit més del procés dirigit per Espanya. En quant a les organitzacions socials, en l'actualitat l'ANC, Assemblea Nacional Catalana, amb l'anarquer, bé, no, anarquia no, ben bé, i Elisenda Pelosia, ja veus, quina casualitat. La dona i la exnòvia de Joan Vives i Soler Vicent, respectivament. És tot tan evident. I en Jordi Sánchez, un cas que mereix un tractament a banda, per ser un element de màxima itinerància en partit, organitzacions i mitjans de comunicació durant més de 30 anys. El 1985, com a dirigent dels últims temps de la Crida, va ser conseller de la corporació que engloba TV3 i Catalunya Ràdio. Va ser president de l'ANC rellevant a Carme Forcadell, en un procés que no va agradar a les bases, definit per Xirinacs com a traïdor en el seu llibre La traïció dels líders. Durant 30 anys, com a mínim, hi ha hagut el mateix flux de gent. I sembla mentida que, malgrat tanta evidència, la gent vol proves impossibles. I hem de pensar que els pactes i els contractes amb els talps, com és de preveure, es fan suposadament en despatxos tancats. Però la suma d'evidències les podem tenir totes, absolutament totes, mitjançant Directe 68, amb tota la recopilació d'informació i, sobretot, amb el fet afegit i bàsic de que els coneixes personalment a gairebé tots, amb molts dels quals ja has treballat. El més sorprenent és que ningú nega res. Ningú cerca un acarament públic per desmentir el que dius. 82 programes de Ràdio Edri han destapat aquest entramat i cap mitjà de comunicació dona senyals. Evidentment, davant d'això, els que ens seguim en aquesta lluita per la independència només podem que mantenir el nostre recolzament. És impossible ser independentista i girar l'esquena a tot l'exposat. I a més, quan som testimonis d'una absoluta voluntat de silenciament, per no voler remoure res. És evident que el col·laboracionisme amb l'Estat ha estat raó del fre de l'independentisme. Entre tots ells estan en desacords, però quina casualitat que tots coincideixen en una cosa, el referèndum pactat, amb Puigdemont el primer. Un referèndum que qualsevol que faci un seguiment de tots els referèndums que s'han fet al món veurà que s'han perdut. Si el referèndum s'arriba a assolir i es perd, em pregunto si aconseguiran guanyar la credibilitat que ara estan perdent amb el poble. No ho permetrem. Hi ha enganys imperdonables. La realitat i l'autenticitat exigeixen veritats i això és el que està volent a la fi la majoria del poble independentista. Per això hi ha infinitat de gent que t'escolten i et segueixen. Victòria segura. Doncs sí, cada cop som més gent i al final serem tots, perquè ja hem guanyat. Això era impossible. Espanya ho tenia tot. Ens va voler dominar, va voler matar la independència per 100 anys amb un procés espanyol, el no res. Però no van poder matar la independència en aquell brut psiquiàtric. I ens en vam sortir gràcies a Lluís, al Gerard, la Dèlia i després molta altra gent. I ara estem guanyant i, com ja sabeu, guanyarem. Visca Catalunya, de nou lliure! Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube,
al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'iVoox. El 13 de setembre de 2009, el poble de Catalunya, amb total indiferència dels partits regionalistes, decideix organitzar una consulta popular sobre la independència. L'èxit és esclatant, 70% a favor de la independència. Espanya se sent amenaçada. Les consultes sense partits polítics són l'expressió de la sobirania del poble català, que Madrid no té sota control. Els partits regionalistes catalans es fan independentistes. Creen l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, per agrupar l'independentisme popular de les consultes. La mentida. 11 de setembre de 2012. El poble de Catalunya es manifesta amb més de 2 milions de persones a Barcelona amb un crit únic i unànime. Independència. Els anys següents es fan 6 manifestacions milionàries més amb el crit únic i unànime. Independència. La mentida. 9 de novembre de 2014. Els catalans són cridats a un referèndum per la independència que acaba sent una simple consulta no vinculant. Malgrat això, el resultat és un esclatant 80,91% per la independència. 27 de setembre de 2015. Les eleccions al Parlament de Catalunya es plantegen com a plebiscitàries. Els partits regionalistes, ara independentistes, guanyen les eleccions amb 72 diputats, més de la majoria absoluta, però incompleixen la promesa electoral i no fan cap declaració. 14 de febrer de 2016, mor Muriel Casals, una de les líders independentistes en circumstàncies no aclarides, en ser atropellada per una bicicleta. La Muriel exigia als 72 diputats la declaració unilateral que havien promès. 3 de maig de 2016, l'activista independentista David Reventós es declara en vaga de fam per exigir la declaració unilateral d'independència i és obligat per la força a trencar la vaga de fam. Un jutge espanyol ordena el seu tancament a un psiquiàtric on és torturat químicament durant 2 mesos. La mentida. 1 d'octubre de 2017 es convoca un altre referèndum. La policia espanyola assalta els col·legis electorals. Tanmateix, la victòria és aclaparadora amb un 90,18% pel sí a la independència. Incomprensiblement, el 10 i el 27 d'octubre de 2017, els diputats del Parlament de Catalunya responen fent 2 falses declaracions d'independència. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. El govern espanyol respon aplicant l'article 155 de la Constitució en lloc del 116, que és el que pertocaria en cas d'una declaració autèntica, i fan presonar els líders catalans malgrat no hagin fet cap acte delictiu, perquè les declaracions són simbòliques i sense cap tipus d'efecte jurídic. Escòcia va perdre la independència amb un referèndum trampa. Ara els líders catalans, abans regionalistes i ara independentistes, demanen permís a Espanya per fer un referèndum a Catalunya, com el d'Escòcia. La mentida. El documental de la veritat.